Mm. Hola, em dic Jinjin i vinc de Xina, a Sichuan. El meu pare ve de Zhejiang i la meva mare de, també de Sichuan. I avui us, us, us contaré un conte que és una de les tradicions de Xina. És un conte bastant romàntic i és una de les quatre històries més romàntiques de, de Xina. I aquest conte tracta d'un pagès i una teixidora. Em conta que en, Um, un dia, sí, el pagès viu amb el seu germà i la seva tieta perquè se'ls va morir els seus pares de quan era petit. I la seva tieta el tractava molt malament i li feia fer les feines de casa i de tot. I en un dia li va dir que vagi a passejar als nou bous, eh, les als les, nou vaques, i que no tornessi fins quan tinguessi Déu. I ell o sigui, no sabia d'on podia treure la de bona vaca i va estar allà pensant i tot. I fins que un dia va estar sota d'un arbre i va ser un senyor i li va dir que eh, vagi al costat del poble, que ja hi trobarà un bou que està ferit, bueno, malalt, i que el vagi a cuidar. I així és com ho va fer. I quan va arribar allà, va veure el bou que està bastant malament i que estava ferit i, i el va començar a cuidar. I quan es va recuperar tot el bou, li va dir que vagi en el riu, que allà hi trobarà dues noies que venen del cel. I el noi va, eh, va, anar al riu i va veure les, les dues noies, i una perquè es va espantar i se'n va anar, i l'altra, com que no troba la seva roba així, sí, eh, o sigui, el noi li va dir que es quedés i que no es marxés, que li ensenyaria la terra i així. I així és com la noia es va quedar i passant alguns dies doncs, es van casar i van tenir dos fills, una filla i un fill. Al final, el, el rei del cel i la reina mare es va assabentar que la seva filla estava alter, a, a terra i que es va casar amb un humà i que això no es podia perquè, sinó, eh, perquè era una llei del cel i que no es podia. I al final o sigui, van, van, agafar la seva filla i el van fer tornar cap al cel. I el seu marit, quan es va assabentar, doncs, pues, no, no sabia com podia anar-hi anar, com anar fins al cel i el bou li va dir que quan es morés, pues, que li tallessin la pell i que se'l posés com a capa, perquè així podia volar fins al cel. I així és com ho va fer, va tallar la pell del bou i se'l va posar. I va agafar els seus dos fills cap a, anant cap al cel. Quan es van tornar a veure, doncs, la reina mare es va assabentar i va fer un riu en el cel perquè així no es poguessin estar junts, però al final aquesta història es va assabentar tot el de la Terra i en alguns del cel i el rei cel i la reina mare doncs al final eh, van fer un pont de garces i perquè poguessin estar junts però amb una condició que només es podien veure un, any al, uh, un cop a l'any i que era el dia 7 en el mes de juliol i només es podien veure en aquest dia i a, i aquesta conta o sigui, és bastant tradicional, nosaltres la celebrem i cada ju, el dia 7, al mes de juliol, si plou és perquè és la noia que està plorant per no poder estar amb el seu, amb el seu estimat. I eh, aquesta, o sigui, aquesta festa la sabrem en posar menjars, fruites, de tot, i demanant desitjos en el cel, les noies demanen, o sigui, ser més llestes, guapes i tenir una habilitat en les mans. I si tenen parella, o sigui, les parelles demanen tenir un matrimoni, fe matrimoni feliç. I, I al final, o sigui, per la nit es poden contemplar dues estrelles que cada cop es van ajuntant i que són l'Ira, que és la noia, i l'àguila, que és el noi. I en l'àguila es pot veure que té dos, dos estrelles més en el costat que representaria els, els seus fills. I aquest és el conte. Aquesta és la lira, eh, representa la noia.